Llavors, creus, per donar aquest valor, és interessant fer una estratègia de publicitat en cercadors? Sí, això sempre en funció de quin negoci tinguis, de quin tipus de web tinguis, però sí que pot ser molt interessant el tema de publicitar-te i de posicionar-te adequadament dintre dels cercadors, etc. No? Per què? Perquè, tal com hem dit abans, nosaltres cerquem la informació en els navegadors i cerquem la informació a Google i amb eines similars. No? Per tant, ser allà present és absolutament imprescindible. Llavors, consideres totalment imprescindible fer com una estratègia de posicionament natural, de tema de SEO? Sí, és a dir, en aquest cas sí que més enllà de si fas una campanya o no fas una campanya amb els buscadors i amb eines com AdWords o coses similars a aquestes, jo crec que el posicionament natural és imprescindible, perquè sí que realment aquí sí que es demostra que tu quan poses les paraules claus en el buscador, si estàs a la segona pàgina, jo no dic a la tercera o la quarta, si estàs a la segona pàgina del Google, per exemple, si parlem d'aquest buscador, és molt probable que ja ningú et vegi. Per tant, la visibilitat de ser el primer, ser el segon o el tercer en un llistat de recursos per un tema determinat, jo crec que és fonamental. I quins obstacles creus que es poden trobar les empreses amb una estratègia de màrqueting viral? Jo diria que més que obstacles, a veure, el màrqueting viral també per determinats negocis crec que és una eina molt positiva, és un nou tipus de màrqueting no intrusiu, és a dir, que allò que reps com a propaganda o com a publicitat t'agrada i per tant ho transmets a altres i crees aquesta xarxa viral d'aquest contingut publicitari o d'aquest contingut de màrqueting. Per tant, això com a plantejament és positiu. Jo crec que com a desavantatge o com a possible pega o perill d'això és que has de controlar molt bé a quin públic vas dirigit, a qui està impactant aquest màrqueting viral, perquè és un element que deixes de controlar. És a dir, tu ja no controles a qui arriba el teu missatge, sinó que el teu missatge arriba a molta gent. Per tant, la dificultat és acurar molt bé quin és el missatge que estàs donant, tenir una estratègia molt clara d'aquella campanya de màrqueting viral o aquella microcampanya que estàs endegant, que tingui molt ben acotat el missatge, perquè si no et pot sortir el tret per la culata, diguem. Una cosa que a vegades surt el tret per la culata és l'enviament de SMS no desitjats. Què penses de l'enviament de SMS desitjats? També altre cop depèn molt del tipus de negoci que tinguis, però jo crec que cada cop el tema publicitari tendeix més cap a la no intrusió i cap al fet experiencial. És a dir, ens agrada que aquella informació que rebem ens generi algun tipus d'experiència i a partir d'aquesta, si aquesta experiència és positiva, nosaltres serem difusors d'aquesta experiència. En el moment en què qualsevol experiència d'aquesta és negativa, com per exemple un SMS no desitjat, ja apartem de la nostra ment, diguem, aquell producte, aquell servei, perquè allò no ens agrada, és a dir, considerem que està invadint el nostre espai. Per tant, molt en compte amb el tema dels SM, de les campanyes amb SMS, ben fetes poden tenir molt bon resultat, però altre cop aquí una molt bona estratègia de màrqueting a darrere, una molt bona estratègia global de la campanya et pot fer tenir una campanya d'èxit amb aquest tema. Una campanya que funciona bastant bé, amb èxit, és mantenir les pàgines web vives, amb contingut fresc. Què n'opines? Quan entres a un portal web i ja veus que hi ha continguts de l'any 2007, no estem parlant del 2005 o del 2008, ja veiem que hi ha poca activitat i això també altre cop a nivell de màrqueting et dona una imatge no positiva de l'empresa, no? Home, aquesta gent no estan al dia, no estan actius en aquest tema, etc. No? Continguts renovats, cada cop que entro en una pàgina jo espero trobar alguna cosa diferent que l'anterior vegada que hi he entrat, perquè si no ja m'avorreixo. Aquest és una miqueta el comportament dels internautes, no? És a dir, que cada cop hem de tenir alguna cosa nova a oferir, perquè si no aquella persona que ha entrat a la nostra pàgina se'n va a una altra. I anar-se'n a una altra és tan senzill com clicar un botó.